Nois, avui em cobriré les esquenes amb els àrbitres. Apunta tot el que digui i no et deixis res. Mister, què és esta pegatina? Home, que què és? Si vosaltres fardeu de ser campions del món, jo de català de l'any. I he decidit catalanitzar la banqueta. Si us feu mal, aigua del Carme de Puiggròs. I a partir d'ara, la beguda isotònica la veurem tots amb porró. Zlatan, no t'obsessionis a marcar. No, no. Zlatan està molt tranquil. Venga, Iniesta, Iniesta, pásamela, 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 pásamela. Yo también estoy histérico, pero Ibra, yo no juego. Som-hi, som-hi, vinga, nois! Taco, si volem guanyar l'Zlatan no pot fer més fallos. Perdone, mister, però ha dicho fallos i és errades. He dit fallos! Tot un català de l'any! Ho pot esborrar, senyoreta, sisplau? Messi, marca gràcies al Flemón! ¿Sabes cómo se me puede pegar el Flemón? Bueno, al ser una infección purulenta del tejido conjuntivo, pues igual se puede contagiar por saliva. ¡Saliva! ¡Messi! ¡No me morreo, Messi! ¡No! No soc digne de ser català de l'any. Haguessin hagut de guanyar les tres bessones. Perdone, mister, però ha dit que haguessin hagut i hubiese sido mucho más correcto havien d'haver. No! Lo sento! Perdona'm! Perdona'm! Gol! Gol! Zlatan, acabes de marcar, que no estàs content. Sono molto contento. Doncs et veig una mica alicaído. En català, el mot correcte seria ala caigut. Català de l'any. Mamma mia.